L'any 2000 vam participar en el pla local de la societat de tecnologia. Era un pla que jo penso que va ser important en aquell moment, que volia trencar la fractura digital, que volia que les noves tecnologies penetressin a totes les llars i a totes les empreses de la nostra ciutat. I vàrem aconseguir una cosa que a Sant Cugat és molt important si la sabem, és que en aquesta ciutat hi ha molt de coneixement. En aquesta ciutat hi ha molta intel·ligència. En aquesta ciutat hi ha molta gent que hi treballa, però també hi ha molta gent que viu i cada matí agafa els ferrocarrils de la Generalitat o el seu cotxe i se'n va a Barcelona, a Sabadell o a Terrassa i que són gent que són referents. Doncs bé, vam aconseguir que moltes d'aquestes persones dediquessin un temps a pensar en la seva ciutat. I és el mateix que us demanem avui i demanem. Nosaltres dins d'aquest pla ens volem centrar en dos aspectes, perquè és evident que intentar innovar tot està fora del nostre abast. Hem de plantejar objectius que siguin més assolibles per a nosaltres. Volem innovar en l'àmbit del medi ambient i volem innovar en l'àmbit del coneixement. Del medi ambient perquè tenim una base prou sòlida. Aquesta és una ciutat que és referent en matèria mediambiental, és una ciutat que destaca pel seu nombre i la qualitat dels seus parcs i jardins, som la ciutat que en té més, som la ciutat que té més arbres urbans per habitant. Som també la ciutat o una de les ciutats que consumeix més aigua, per tant tenim reptes a superar. Som una ciutat que té una escola d'arquitectura, que hi ha el seu director, que assenyali, que es vol especialitzar en construcció sostenible, la primera de Catalunya i de l'Estat. Per tant, tenim una base prou sòlida per avançar. I som una ciutat que en l'àmbit del coneixement també hem destacat, perquè Sant Cugat s'ha anat ubicant els darrers anys, potser en les darreres dècades, empreses que incorporen molt de coneixement en la seva producció. Empreses fins i tot que inicialment han vingut aquí a produir i progressivament han anat traslladant la producció fora i han anat reservant per la nostra ciutat els seus centres de recerca i innovació. Sant Cugat té centres universitaris, situat en el seu entorn. Sant Cugat és una ciutat posicionada internacionalment en aquest àmbit. Nosaltres tenim un problema greu que està afectant a les economies domèstiques, a l'economia global del país, del món occidental, de tot el món, però tenim una oportunitat. En el moment de crisi és el moment de posar ordre a casa, de posar ordre a la teva empresa i d'intentar ser imaginatiu per accelerar la sortida d'aquesta situació. A la petita crisi dels anys 80 va haver-hi uns joves que a Seattle es van inventar una empresa que es deia Microsoft. A la crisi dels 90, la xarxa que s'havia ideat amb objectius de seguretat, la World Wide Web, es va transformar en el que tots coneixem avui. I a la petita crisi dels 2000, l'Steve Jobs revoluciona el món del que és l'audiovisual després amb la invenció i llançament al mercat de l'iPhone. Bé, no sé què sortirà d'aquí, però en tot cas us convido a posar idees sobre la taula per tal que Sant Cugat pugui ser una ciutat que faci la seva aportació a la innovació i que Sant Cugat sigui una ciutat que encara es posicioni d'una forma més contundent amb el que és el món del coneixement aplicat en aquests àmbits que ara us deia.